6-4, que és la presentada pel Grup Municipal d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa. Aquesta moció perquè l'Ajuntament de Tarragona doni suport a la proposició per derogar la llei que regula el projecte Barcelona World. La discutiríem conjuntament, no hi ha una sola moció, la discutiríem conjuntament amb la 6-23, que sobre el mateix tema, encara que evidentment no en el mateix sentit, presentem el Partit dels Socialistes de Catalunya i Convergència i Unió. Per tant, hi hauria l'exposició d'ambdues mocions i fase de debat sobre les dues mocions conjuntes, votació separada, això sí. ¿Sembla? Doncs, senyora Sentís, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. D'acord en debatre-les conjuntament, però vull deixar clara una cosa, que en principi la moció que jo he presentat no és una moció contra Barcelona World. Jo hi estic en contra de Barcelona World, però la moció no era contra Barcelona World. No ho era. I per tant acabarem... podem acabar discutint sobre si Barcelona World vol, si Barcelona World no, que no hi tinc cap problema, però que no era l'intent, no era el propòsit de la moció que jo presento. Perquè el que jo volia parlar és d'una altra cosa. El que volia parlar és de la llei que regula el projecte de Barcelona World. Per què? Perquè aquella llei que es va aprovar el 2014 i que es va aprovar amb unes condicions així d'urgència i bastant polèmiques, amb poc debat parlamentari, amb poca participació, una llei que ha estat molt contestada perquè a més és una llei que d'alguna manera recollia moltíssimes coses, és com una mena d'engendre legislatiu perquè inclou coses molt diferents, inclou temes de fiscalitat, modificacions de la normativa sectorial del joc, un nou ús d'uns terrenys que en el seu dia es van expropiar pel complex PortAventura, coses molt i molt diferents que feien encabir dins d'una cosa, la feien encabir dins d'una mateixa llei, en principi per la urgència de donar sortida a un projecte. A hores d'ara que tenim que aquell projecte, si més no com es va presentar en el seu moment, ja no és aquell projecte, entre altres coses, perquè els promotors, els que d'alguna manera en aquell moment estaven portant la iniciativa del projecte, Veremonte, si volen en parlem, que a mi ja m'agradarà parlar-ne, ja no hi són, ja s'han retirat. Que el que deien que havien de ser uns determinats casinos ja no ho són i ara arriben uns altres inversors i per tant ens trobem en una situació estranya en què teníem una llei que estava feta a mida, diguem-ho clarament, feta a mida d'alguns que ara no hi són perquè són uns altres. I un territori que ha vist que, bueno, que d'alguna manera molta gent estava dient que sí amb un projecte que al final no és aquell projecte el que es deia que sí i que els llocs de treball que es deia tampoc eren els que és i que no s'ha fet una discussió tranquil·la, sossegada sobre què implica pel model turístic del territori i què implica pel futur de les comarques de Tarragona. Tenim un Parlament nou, tenim un govern nou i tenim una oportunitat. Una oportunitat de retirar aquesta llei i de fer-la tranquil·lament, de tornar a repensar-ho tranquil·lament i de parlar separadament coses que s'han de parlar separadament i amb tranquil·litat. Parlem de la fiscalitat del joc, parlem-ne. Parlem del que implica fer una planificació del territori a mida del que et demana un determinat projecte i quan es pot acceptar i fins a quin punt es pot acceptar. Parlem de totes aquestes coses, parlem de normes sectorials de joc i fem-ho tranquil·lament i fem-ho bé. Tenim Parlament nou, tenim uns grups ara mateix al govern de la Generalitat que en el seu moment ja van mostrar les seves reticències cap a aquest projecte i no tirem pilotes cap endavant amb propostes que si no sé què, que si consultes, que no sabem ni com se farien ni qui seria, qui s'havia de consultar. Parlem tranquil·lament i en seu parlamentària del que s'ha de parlar. En aquest sentit, aquesta moció és una oportunitat. Una oportunitat de portar el debat on s'ha de portar, que és en seu parlamentària, i de fer-ho amb tranquil·litat i d'una manera ordenada. Gràcies, senyora Sentís. Té la paraula el senyor Abelló com a component de la moció 6-23. Bé, moltes gràcies. Avui aquesta sí que és una veritat, és una moció clara, contundent, importantíssima, no solament per les comarques de Tarragona, sinó per la ciutat de Tarragona. Quan parlem del turisme i parlem del model turístic de les nostres contrades, hem de tindre molt clar i hem de tindre molt present que tenim un model turístic d'èxit.
La prova ha estat en que durant aquests anys en els que la situació econòmica ha estat tan limitada, altres espais de la costa de l'estat espanyol han patit moltíssim. En canvi, la Costa Daurada realment ha pogut aguantar amb una certa dignitat aquesta mala situació. Això ve degut a que durant molts i molts anys s'hi ha treballat i que, a més, va haver un moment estratègic a la nostra història, que va ser doncs, els anys 96, quan a través d'una sèrie de persones, que no cal anomenar-les, però tots coneixem, perquè segur que tothom les pot criticar, però que gràcies a elles va tirar endavant un projecte clau, que és Port Aventura, que va inaugurar l'any 1996. A partir d'aquell moment va haver un abans i un després de la Costa Daurada, el nivell de la nostra hoteleria, dels nostres serveis es van incrementar i es va presentar una Costa Daurada molt més competida, molt més competitiva, molt més variada i amb una oferta molt potent. Al cap d'un temps va aparèixer uns senyors, van aparèixer uns projectes que realment es van fer obrir els ulls. Segurament en aquell moment, l'any 2014, tot el territori i totes les comarques de Tarragona estaven absolutament d'acord amb un projecte que ni deien BCN World, que venia a oferir un complement important tant d'oci amb aquesta oferta turística que té la Costa Daurada, que no perdem de vista, doncs, que és el sol i platja, però també és la història, és el shopping, és la cultura, etc, etc, i que està situat en un lloc que, per molt malament que ho fem, ningú ens ho podrà prendre mai, que és la situació estratègica que té la Costa Daurada. Simplement faig un apunt. A 4 hores d'avió de Tarragona hi viuen 480 milions de persones. Això, hi ha pocs llocs del món que disposin aquesta situació estratègica que tenim nosaltres. Quan ens presentem en tornar a reformular aquest projecte que al seu dia es deia BCN World i ara n'hi han de dir CRT, és una altra història, el que cal és, han de ser coherents, han d'anar vius com a comarca, com a territori, de que un element tan imprescindible, tan potent, que pot desenvolupar la nostra economia i que pot aportar un element que ens falta molt, que són els llocs de treball, no se'ns escapi de les mans. No se'ns escapi. Quan venen aquests senyors i diuen que fan inversions, l'altre dia va vindre el CEO de Hard Rock, va estar a la presidència i va dir que estaven en disposició d'invertir 2.500 milions d'euros, poca broma, 2.500 milions d'euros, nosaltres no podem tancar els ulls amb un fet tan important. Per tant, des de la nostra posició, des del grup municipal, diem això no se'ns pot escapar. Nosaltres no hem fet cap consulta a Barcelona, al nou partit de Barcelona, que és el que en pensa. Nosaltres considerem que aquí estem per defensar els nostres interessos de la ciutat de Tarragona, de les nostres comarques, que aquest és un projecte que no podem deixar escapar, que es matisi el que calgui, si s'ha de modificar un pèl la taxa de joc, si s'ha de modificar un pèl la volumetria, acabem-lo d'ajustar, qual cosa hi ha hagut temps, perquè en temps enrere ja es van fer les aportacions oportunes, però el que no podem fer, no podem badar i que un projecte tan estratègic se'ns escapi de les mans. Tarragona sempre és l'espai agreujat. Ningú es va preguntar el seu dia on volíem l'estació de l'AVE, ningú es va preguntar mai altres elements, si volíem centrals nuclears, si volíem petroquímica, si i ara resulta que se'ns qüestiona i s'han d'entrar en preguntes de si això ho volem o no volem. Doncs mireu, doncs si s'ha de preguntar, que es pregunti ràpid, que pregunti a que realment els municipis que li pertoquen, que en aquest cas són el Vilaseca i el Salou, i no l'havem, perquè això cap de les maneres se'ns pot escapar. I passo la paraula al Josep Maria Malà, que faci l'altra part de l'exposició com a Partit Socialista. Gràcies, té la paraula el senyor Milà. Ja vaig. A veure, aquí hi ha dues qüestions. Una que és la llei que demana Iniciativa que es derogui, que no té res a veure amb el pla director del CRT, per tant, que ja és el supòsit d'entrada que es va definir el Parlament de Catalunya amb el suport del grup socialista i Convergència i Unió en aquell moment. El que fa aquesta llei és implementar uns altres usos que no estaven previstos en el centre recreatiu i turístic, que era la llei de l'any 89, i els amplia amb altres usos d'oci i del joc, en què estava tot perfectament delimitat, en quines condicions s'havien de presentar a les empreses. Al començament és veritat que es va plantejar un supòsit molt maximalista, es parlava de sis empreses que podrien formar part de tota aquesta història, però que això era una proposta maximalista si les coses se produïen i per fomentar la lliure competència sobre aquesta qüestió. Una altra cosa
A veure, nosaltres per coherència, el grup socialista i actualment igual, jo crec que va haver-hi una intervenció per part de la Generalitat molt positiva, però també va ser un suport de les terres, o sigui, Convergència del Camp de Tarragona i bàsicament del Tarragonès i el Partit Socialista també del Tarragonès van tindre un protagonisme molt important en defensar aquesta situació per les nostres terres. Independentment d'això, que jo crec que es va debatre, es va discutir i hi va haver ponències i van anar ponents al Parlament, si no recordeu malament, i anaven allà a explicar els avantatges i els inconvenients, els responsables de la ludopatia, va començar la campanya que allò seria només sexe i joc, el qual, això ja en parlaré després, per matisar aquesta qüestió, que jo crec que és una proposta un pèl terrorista sobre aquesta qüestió. El tema que tenim plantejat és el pla director que acompanya i desenvolupa aquesta llei, i aquest pla director està a punt d'aprovació definitiva. Es va aprovar inicialment, em sembla que va ser abans de l'estiu, i que segons els supòsits inicials s'ha de reconduir, jo crec, cap a una proposta absolutament assenyada. Si recordeu que si es feien vivendes, que si no es feien vivendes, que si es feien... Aquí la història ha quedat molt simple, almenys amb el que va quedar amb l'aprovació inicial, que és que de l'autovia fins al mar no es tocava res. O sigui, es quedava com estava el pla director del CRT inicial. Allí que hi ha uns camps de golf que estan executats i que en aquell moment el model era omplir entre els camps de golf unes habitatges unifamiliars que es pensava tothom que allò seria de molt d'èxit i la propietària dels terrenys ho vendria fàcilment i em sembla que ja hi van unes 2.000 vivendes amb un sostre total de 500.000 metres quadrats. Va haver un intent per la part de la propietat de modificar aquestes condicions edificatòries per millorar la qualitat o les possibilitats de comercialització d'aquella zona, i jo crec que amb el bon seny de tot el territori es va deixar de tot com estava, o sigui, no es va modificar res. De la carretera, de l'autovia fins al mar queda com estava en el pla ja vigent, el pla parcial del CRT que ja ha aprovat definitivament. I en quant a la part nord, a la que hi ha entre l'autovia i el Port Aventura, és on s'estableix la possibilitat de fer-hi uns usos lúdics, que en aquest cas serien d'hotelers, comercials i de joc. Jo crec que la discussió primera és dir, volem que hi hagi aquesta llei i per tant modifiqui aquests usos, amb això no hi estem d'acord, i això jo crec que és el punt principal. L'altre, hauríem de fer un esforç entre tothom de millorar aquest projecte final. Moltes vegades es discuteixen moltes coses, però entrar en el detall del projecte, que és el que al final veurem físicament, es perd, i jo crec que això és molt important de cara al futur. Allí hi ha la famosa, que se n'hi diem, la banana, que és aquest espai paral·lel a l'autovia amb una gran zona de parc que seria la frontera entre la zona industrial i la zona lúdica. Jo crec que, tal com estava plantejat, en aquest moment no es pot dir que és una situació absolutament especulativa. El president de la Generalitat deia ahir al RAC1, em sembla que parlava, que modificarem... No cal modificar massa coses, ja estava modificat, està als mínims que hi càpiga uns hotels que hi càpiguen un centre comercial i que s'hi pugui fer el joc. I això és el que es va quedar aprovat, no és un pla segons els inicis, ja s'ha canviat, ja s'ha millorat moltíssim amb acord de tot el territori. Ara, que si es vol fer un referèndum per sortir de l'atzucat que es troba a la Generalitat, doncs es faci el referèndum. Jo crec que l'ha de fer el territori, el tarragonès o els municipis afectats. Jo crec que per Tarragona, encara que no està directament afectat, és molt important com a capital del tarragonès. Però és igual, no discutirem si ho fa un o ho fa un altre el referèndum. Però recordeu que va haver comissions de seguiment que se'n van fer moltíssimes, que la Comissió d'Urbanisme de Tarragona, que hi ha 50 membres, d'aquests 50 membres em sembla que menys les Barrensaire i les Corals, hi ha representat tothom. I per tant,
més discutit, i jo hi he estat en un parell de comissions d'aquestes, més discutit, jo crec que no pot, no he vist mai, abans les comissions eren de 10 o 20 persones, en aquest moment n'hi ha 40 o 45 membres que de les diferents especialitats i sectors del territori. Per tant, això de dir que ha sigut opac i que no s'ha parlat, això és mentida. O sigui, s'ha parlat amb tothom, allà hi ha representants dels sindicats, hi ha representants del Col·legi d'Ambientòlegs, hi ha representants del... Vull dir que jo crec que hem de buscar-hi una solució perquè no ens passi el que va passar al principi. El Hauser Buich va vindre aquí amb una idea de fer un parc com aquest que té als Estats Units, que en té un munt i que són competència de Disney, i que resulta que, igual com que va veure que aquí els de Vilaseca es barallaven amb els de la Salou i els de Salou amb Vilaseca, i van veure això, van sortir pitant, perquè van dir, bueno, aquí què dimonis hi estem fent. I sort que el senyor Pujol, els diners que va deixar la Caixa Tarragona i el senyor de la Rosa, doncs van salvar una operació que al final tenim que dir que ho va salvar de la Rosa, el qual ja és una mica bèstia, no? Per tant, jo demanaria el suport per aquesta moció i que continuem tots tirant endavant una proposta que crec que és bona pel territori. Sí, senyor Milà. Bé, exposades les dues mocions amb grups que desitgen intervenir en fase de debat. Una pregunta d'ordre, sí, diguem. Podem fer explicació de vot després de la votació dels dos temes junts? Sí, podríem tenir el doble de temps per explicar el vot i poden fer explicació respecte a les dues, clar. Sí, sí. Sí, en fase de debat, parlo. La senyora Santís té la paraula i... Ah, perdoni, un moment. Donem opció als no ponents a que intervinguin en fase de debat, senyor Viñoles. Ai, Déu meu. La part contratante de la segona part. Va, la senyora Santís, va. Senyor Viñoles, té la paraula. Senyor alcalde, gràcies, consellera Arra. Nosaltres li donarem suport a la moció que presenta el Partit Socialista. I li donarem perquè tenen raó, així de fàcil. Perdoni, Convergència, té vostè raó. El cas és que els dos ponents, tant el senyor Velló com el senyor Milà, han explicat la situació que té el projecte de Barcelona World, com se li vulgui nomenar ara. Estem assistint a que realment creiem que hi ha un rerefons diferent per demanar des d'ara, des de la Generalitat, fer una consulta. Una consulta que a part ens sorprèn que es vulgui fer a tota Catalunya quan afecta els municipis de Vilaseca, Salou i en tot cas a la nostra província, a la nostra ciutat, per proximitat, per vincles, per coses que tenim en comú, òbviament, tant a nivell turístic com social, fins i tot. Hi ha un rerefons que és aquesta condició que va posar el partit de la CUP a que es paralitzés el projecte de Barcelona World. Aquesta és la veritat. Es va posar aquesta condició, Junts pel Sí s'ha donat que va fer un pacte que no vol complir realment i el que vol és passar la pilota a la gent. Vol que la gent, i no només ja de Vilaseca i Salou, sinó de tota Catalunya, decideixi això. I té raó el senyor Velló. Ens van preguntar si volíem aquí una nuclear. Bueno, dos. Ens van preguntar si volíem la petroquímica. Ningú ens pregunta això. Ens van preguntar si volíem agafar, en lloc dels creuers que van a Barcelona, agafar tot el que el port de Barcelona no vol. Tampoc ens ho van preguntar. Aquí el rerefons és un tema polític del pacte que té Junts pel Sí per la CUP i no es pensa en el nostre territori. I ja prou. Pensem d'una vegada per totes en Tarragona i la nostra província, que a vegades, i sento dir l'expressió, semblem el cul de Catalunya. Això ja s'ha d'acabar. És un projecte que la reforma legislativa va ser molt urgent, és cert. Potser altres temes socials no es té la mateixa urgència, és cert. Però arribats a aquest punt tenim que som la província amb més taxa d'atur de tota Catalunya, que tenim un sector com el de la construcció, que és bona part de la gent que tenim aturada a la ciutat, que nosaltres, senyors i senyores, haurem de viure del turisme un dia o altre, perquè ho sabem, que no sabem, altre tipus d'indústria no depèn tan directament de nosaltres, però el turisme sí que podem tindre incidència i fer una diversificació d'aquest turisme i a més, com ha dit el senyor Milà,
hi ha les comissions de seguiment parlamentari del pla director urbanístic que no hi cabem a la seu de la delegació. És que no hi cabem, estem allà i no hi cabem. Això és una olla de grills, perquè ningú, tothom vol dir la seva, però ja està tot dit. El que hem de fer d'una vegada per totes és treballar-hi tots junts perquè això sigui un projecte d'èxit i que la gent de Tarragona i de tota la província i també de Catalunya, que es pot beneficiar, tingui un bon projecte per la seva vida i el seu futur. Els ponents, no només la senyora Sentís, els ponents tenen la paraula si volen. La senyora Sentís té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, ja estem barrejant coses que ja m'imaginava que passaria. Anem a veure. Pel que fa a la llei, que és el que en principi jo volia parlar, aquesta llei no només parla d'urbanisme, de la planificació de la zona, introdueix altres històries, introdueix qüestions sobre fiscalitat del joc, que la rebaixa moltíssim, ho volem això, volem aquesta rebaixa amb la fiscalitat del joc, i sobre les modificacions sectorials també del joc, i aquest és un tema prou important com per parlar-ne. A banda, també vostès han dit ara mateix que és una llei que es va fer urgentment, molt urgent, perquè corria pressa, home, devia córrer molta pressa, però ara mateix Veremonte ja no hi és. Els principals inversors s'han desvinculat i ara la cosa s'està formulant d'una altra manera, no devia córrer tanta pressa, potser hauria valgut la pena tenir una reflexió seriosa sobre què implicava el projecte i de quina manera afectava el futur socioeconòmic de les comarques de Tarragona. I a mi el que em sembla és que ens falta molta seriositat a l'hora d'abordar aquest projecte. Aquest debat. Entre altres coses perquè em sembla que estem jugant amb una cosa tan sensible com la falta de llocs de treball. I això no està bé, no es poden crear falses expectatives a la gent que efectivament està patint una situació de crisi i d'atur insostenible i dir que amb això tindran solució a tots els seus problemes, perquè és mentida. És mentida, parlem-ne tranquil·lament, parlem-ne del que es deia al començament i del que s'està dient ara i de quines opcions reals hi ha i de quin tipus de lloc de treball i de si seran o no seran precaris i de què implicarà després pel futur del turisme de la zona, perquè sincerament hi ha coses que no quadren. A mi el senyor Abelló avui m'està preocupant molt. A veure, el que vostè diu, no vostè. Per començar, vostè ha dit ara que una de les coses que ens han de, bueno, aquesta actitud de tenir fe amb les coses, que és una fe que em sembla que és una miqueta dogmàtica, perquè no sé d'on surt, perquè a mi que vostè esmenti com antecedents el senyor de la Rosa i el senyor Prenafeta, precisament, que demostren que senyors que ja saben on estan i que han passat. A mi m'intranquil·litza, també m'intranquil·litza allò del pollastre amb àcid sulfúric. Si vostè ho sap, si vostè té constància que això es fa, denunciu, perquè aquí les normes de la Unió Europea no ho permeten. Però clar, després trobes que et diuen que això serà fantàstic perquè serà turisme familiar i ens encantarà a tots, i resulta que també te trobes que un d'uns que estan interessats a venir aquí a posar el seu establiment a Barcelona World, com s'acabi dient la cosa, és la Sala Bagdad, que consti que jo no tinc res contra el porno així en principi, però que em diguin que una sala que el que es dedica als espectacles de porno on viu és compatible amb el turisme familiar, doncs a mi no em quadra, així d'entrada no em quadra. Estaran d'acord que no acaba de quadrar. I tot el projecte en si té tantes incoherències. Miri, una cosa molt senzilla, el del Hard Rock Café, que sembla que aquí marxen uns inversors, tornen uns altres, i a mesura que els estan proposant, doncs anem fent coses a mida. A veure, els senyors del Hard Rock Café han dit que estaven disposats a invertir 2.500 milions d'euros. Molts diners. Però a veure, anem a fer comptes. Els costos d'urbanització estan estimats en 200 milions d'euros. Això són dades de l'estudi econòmic i financer del pla director i urbanístic del CRT. Aquest mateix estudi fa una estimació dels costos de construcció dels diferents usos ponderats que puja a 2.235 euros metre quadrat. Com que el sector té per ara un sostre de 1 milió de metres quadrats, hem de, fas els números i que el que te surt és que tot sencer precisament puja 2.545 milions d'euros. Això és tota la totalitat del sector, però Hard Rock és només un operador. Que se sàpiga, ara hi ha 3 operadors interessats i a més el PDU preveu 4 parcel·les. A mi no em quadra, és que hi ha un sol operador que està disposat a invertir la totalitat, han pujat els costos, no hi ha més operadors, o han deixat anar una xifra tan absolutament impressionant simplement per impressionar i pressionar amb el de sempre, que deixem perdre inversions i perdrem llocs de treball.
Una miqueta de seriositat amb la reflexió d'això ens aniria molt bé. I sincerament, crec que la millor manera de reflexionar seriosament és aquella llei que es va fer tan urgentment i que incloïa coses tan diferents, la deroguem i comencem a pensar exactament què volem, amb qui i de quina manera. Gràcies. Els ponents poden tornar a intervenir per aclarir aspectes. Sí, el senyor Abelló té la paraula, el senyor Milà després. Sí, jo estic encantat de que el li preocupi, eh? Sí, m'agrada, de que l'exciti especialment, m'agrada. I quan ha dit això del Bagdad, ja no sé, m'han vingut imaginacions una mica... Escolti una cosa, el que realment és curiós és quan hi ha projectes d'aquest tipus que vostès sempre treuen el mateix discurs, sempre treuen el mateix discurs i en canvi no saben cap tipus, no poden donar cap tipus de proposta ni cap tipus d'iniciativa. Però dit això, tema del joc, vostè sap quants diners es gasta a l'estat espanyol, o sigui, els ciutadans de l'estat espanyol a l'any en joc online? O sigui, ara que està tan de moda, quan veiem els partits de futbol que surten allò a cases d'apostes, no faré cap tipus de publicitat, botigues que hi ha avui en dia al carrer, a l'estat espanyol avui en dia es factura més de 15.000 milions d'euros, o sigui, els ciutadans de l'estat espanyol es gasten a l'any més de 15.000 milions d'euros jugant, apostant a través d'això. 15.000 milions d'euros, se n'arrepleguen molts diners amb impostos que evidentment al nostre país no n'arrepleguen ni un perquè tots van cap a Madrid. A la rebaixa del joc, això és un fet, vull dir que li agraden tant els números, més cal que els comprovi, 15.000 milions d'euros a l'any. Les taxes que s'arreplega a Catalunya fins ara en tema de joc és molt baix. No sé si s'arrepleguen a l'any 15 milions o 12 milions d'euros en concepte d'impostos que venen del joc. Amb un increment, i amb això no vull fer apologia de que el joc ha de ser la gran panacea de tot aquest tipus de projecte, però una mica per desdramatitzar el tema, el fet de que hi haguessin uns casinos a Catalunya, aquí a Port Aventura, en aquestes instal·lacions del CRT, i s'incrementés de manera notable la facturació en joc, és evident que l'estat català, el nostre país, rebria una quantitat enorme de diners, d'impostos que vindrien del tema del joc. Però és igual, el joc és una petita part. Nosaltres hem de considerar que la Costa Daurada, i jo crec que aquesta és una fotografia que l'han de tindre molt present, és molt important i molt poderosa en quant a la seva oferta turística. I que el tema del joc acaba i serà una anècdota. La Costa Daurada té el doble i mig de pernoctacions que un país com Cuba, poca broma. Per tant, vull dir que qualsevol aportació, qualsevol projecte que s'incorpori al CRT serà un complement important al que ja tenim i que el que no podem fer és menysprear el que actualment té la Costa Daurada i el territori com oferta turística i d'oci. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Velló. Té la paraula el senyor Milà. Només una puntualització. El pla director del CRT hi ha 1 milió de metres quadrats de sostre edificable màxim que a raó de 2.500 euros metre quadrat són els 2.500 milions. Això vol dir que l'operador pot ser un i que farà el milió de metres quadrats, o poden ser 4 operadors i faran el que ells considerin oportú. El màxim és 1 milió de metres quadrats. Per tant, no, vull dir que pot ser que hi hagi un operador sol o que n'hi hagi dos, però això és una altra fase. Jo segueixo insistint que hauríem de ser molt curosos en defensar el model i el tipus de projecte que es faci. Si algú ha fet algun viatge, podíem pensar, a mi m'agradaria que fos el model de Singapur, que és un model en què el joc és el 25% de l'activitat del Marina Bay, que és allò de l'Adelson, que està amagat en un soterrani perquè allò és un país xinès musulmà, i que resulta que el joc no ha de ser amb una publicitat tipus Las Vegas o tipus Macau. A més, bueno, allà no hi ha Bagdads perquè són musulmans i està absolutament prohibit. Vull dir, en tota la ciutat de Singapur, ciutat-estat, hi ha dues zones de joc, a Sestosa i a Marina Bay, i realment no es nota pel carrer ni cap anunci
de cap activitat. I l'altre podria ser el model de Macau, doncs que hi ha floretes, llumenets i una altra història. Per tant, jo crec que com a territori ens hem de preocupar més d'això perquè el projecte final sigui l'important i controlar aquesta història si partim de la base com a territori que volem que hi hagi aquesta activitat a la zona de Port Aventura. Però de vegades deixem de banda el projecte, discutim del sexe dels àngels i al final ens posaran a fer qualsevol bestiesa, que això és el que hem de que és el que hem de controlar com a ciutadans del territori afectat. Només una dada. L'esdeveniment que més moviment de qüestions eròtiques i de prostitució belluga a Catalunya és el Mobile World Congress. És el Mobile World Congress. Amb diferència. Amb diferència. Compte. I Barcelona no ens ha demanat ningú ni des de Catalunya que opinem sobre si volem o no el Mobile World Congress. I no estem parlant només de l'àmbit de Barcelona ciutat, estem parlant de més a baix del Llobregat i més amunt del Besòs també. No, no, dic perquè de vegades singularitzem i fem una mica de conya amb la sala Bagdad, que a mi no tinc res a favor ni en contra, no aniré perquè s'ha acabat, i els nens i les famílies tampoc hi aniran, suposo. Per tant, no barregem síndries amb tornillos perquè això no existeix. I després tampoc expliquem les coses malament. Hi ha hagut una... Primer, BCN World ja no existeix. Era una proposta de Veremonte. Això ho ha dit molt bé la senyora Santís i és cert. Ja no existeix. Hi ha el CRT, que és el Centre Recreatiu i Turístic. Hi ha tres operadors que han presentat tots els papers en regla per les llicències corresponents, que és aquest que surt, que no vull fer publicitat, i dos més. Per cert, un d'ells català. Per tant, estem parlant també de joc i d'operadors d'aquí. A més, podien, per què no, optar un a tenir-ho tot, o tres, a repartir-s'ho amb la proporció que sigui, com ha dit el senyor Milà. Per tant, no fem barreges. I sí és cert que no arreglarem l'atur en això, però el pal·liarem moltíssim amb una demarcació que té una alta taxa d'atur en relació a la resta de demarcacions de Catalunya. Absolutament aquest projecte se situa amb la gran generació de llocs de treball que es necessiten en una demarcació com aquestes. I no hi podem, personalment, crec, no hi podem renunciar de cap de les maneres. I una última dada. A la darrera reunió d'experts i savis que es va fer sobre aquest tema, proposats per tots els grups polítics i per tothom, que eren 40 i no sé quant, només dos van estar... es van abstenir i un va votar en contra. Dos abstencions i un va votar en contra de 40 i escaig. Això hi ha en actes i per tant es poden perfectament comprovar. Per tant, i parlo d'experts i de gent que en sap, de plans directors urbanístics i de gent que en sap d'urbanisme i de tots aquests, i de sostenibilitat i de medi ambient i de tot plegat. Si hem acabat la fase de debat, passaríem a la votació i després hi hauria explicació de vot per amb dues mocions, evidentment. Votem primer la d'Iniciativa, perquè és la primera que està presentada. Per tant, votem la 6.4, que és el que presenta Iniciativa, sobre la proposició per derogar la llei que regula el projecte BCN World. Ho he dit bé, eh? Passem a votació aquesta. Senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. No. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció. Es rebutja la moció per 18 vots en contra, 3 vots a favor i 4 abstencions.
Passaríem a votació l'altra moció, la 623, que és la que presentem conjuntament Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes de Catalunya, i després obriríem torn per explicar el vot d'ambdues mocions. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 18 vots a favor, 3 vots en contra i 4 abstencions. Moltes gràcies. Insisteixo, per explicar el vot amb dues mocions, tenen tots els portaveus que ho desitgin torn d'intervenció. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot. La senyora Laia, després el senyor Ricomà i després el senyor Alejandro Fernández. Senyora Laia Estrada, quan vulgui. Bé, gràcies, alcalde. De les intervencions que hem anat escoltant, destacar alguna cosa de la intervenció del senyor Milà, amb una mateixa frase, barrejar tema econòmic amb de la Rosa i Pujol i després parlar d'heroïcitat, bueno, ens espanta una miqueta, francament. Deixem aquest tema. Ens sorprèn que es parli de referèndum. Ens sorprèn molt que es parli de referèndum tant pel grup de Ciutadans com pel grup del Partit Socialista, i que es parli de la necessitat que aquest referèndum es faci només en el territori afectat, quan després, quan parlem de la necessitat que el poble català s'expressi, vostès manifesten que aquesta decisió no competeix al poble català, sinó que competeix a tot l'estat espanyol. Ens sembla una contradicció bastant bèstia, francament. I després també ens sorprèn que parlin de referèndums quan resulta que per altres qüestions vostès després no hi donen suport. És a dir, quan van parlar del referèndum dels Jocs Mediterranis, vostès doncs, bueno, doncs, van oposar-s'hi, i van oposar-s'hi perquè consideraven que estava massa avançat. Bueno, francament, em sembla contradictori, i em sembla que s'utilitza l'eina del referèndum només quan a un li convé. Nosaltres, des de la CUP, estem totalment a favor que es faci una consulta, per suposat, només faltaria. Som més del parer que qui està legislant o qui està donant el marc legal és la Generalitat, i per tant hauria de ser a nivell de Catalunya que es fes aquest referèndum, però bé, si més no, volia manifestar les contradiccions que hem sentit al respecte. Després, una altra qüestió que volem matisar. Quan es parla del pacte entre Junts pel Sí i la CUP, un pacte que es diu que ara Junts pel Sí no vol complir, no hi ha cap pacte entre Junts pel Sí i la CUP. Es diu moltes vegades, i a base de dir una mentida, al final sembla que sigui veritat, però no és així. Hi van haver unes converses. La CUP no vam acordar, no vam acceptar aquell acord, aquella assemblea de l'empat vam dir no va tirar endavant aquest acord, i en tot cas va ser el grup de Junts pel Sí que va decidir que, bueno, que el resultat d'aquelles negociacions doncs, bueno, miraria de tirar-ho endavant. La CUP, en aquest sentit, mantenim la nostra oposició en aquest projecte, es digui BCN World o es digui ara d'una altra manera, que al final ve a ser el mateix. I per què rebutgem aquest projecte? Doncs rebutgem aquest projecte perquè ens sembla que és vendre'ns l'ànima al diable, i perquè ens sembla que és un projecte amb molts efectes negatius i amb molts pocs efectes positius, per no dir cap. Quan vostès parlen del turisme, quan vostès presumeixen del turisme, un turisme familiar, que aquí molts cops s'ha defensat, miri, nosaltres no ens cal parlar de la sala porno Bagdad, és simplement cal explicar que aquest model de turisme que vostès defensen es fonamenta bàsicament en les particularitats, en les potencialitats que tenim a les nostres comarques, doncs la Tàrraco Romana, el modernisme de Reus, les muntanyes de Prades, la particularitat de la comarca del Priorat, la reserva de biosfera de les Terres de l'Ebre, l'oli, la fruita seca, tot això que ens identifica com a poble. Per nosaltres, el turisme familiar és totalment incompatible amb el projecte de Barcelona World, o com el vulguem renomenar. I per què? Doncs perquè porta un model de joc que, bàsicament, el que tindrem al nostre territori és blanqueig de capital,
explotació sexual, que molt bé deia l'alcalde, que l'esdeveniment que genera major explotació sexual és el Mobile Congress, molt bé, perfecte. Ara competirem per veure si és el nostre territori on tenim més explotació sexual. Nosaltres no volem entrar en aquest joc, en cap cas. Tindrem un increment de ludopatia, deia el senyor Balló, no? És que es tracta que nosaltres puguem canalitzar la ludopatia per tal d'enriquir-nos. Senyor Balló, el que nosaltres pensem és que en tot cas hem d'acabar amb la ludopatia, perquè té uns costos socials i, a més, econòmics del derivat tractament d'aquestes persones. D'altra banda, es parla de la necessitat de tirar endavant aquest projecte pels llocs de feina que crea, pels grans llocs de feina que crea. Mirin, els llocs de treball que suposadament havien de crear aquest projecte cada vegada es van reduint més. Primer era X, després era la meitat de X, després una tercera part de X, i amb quines condicions laborals? No les coneixem, però no les imaginem. Precarietat absoluta. I a més es parla amb molta seguretat d'una quantitat de llocs de treball quan en realitat ni tan sols sabem que aquest projecte es tirarà endavant o no. Ja veurem a més qui haurà d'acabar de pagar tot aquest projecte. De moment, què tenim? Doncs que el territori que alberga aquest projecte hi trobem 55 jaciments arqueològics, hi trobem un atemptat contra els interessos mediambientals i el que en definitiva veiem és que es tracta d'un projecte merament especulatiu, on allò que es diu en el joc, la banca sempre gana, la banca sempre guanya, en aquest cas és la caixa sempre guanya, que és qui ha fet el veritable negoci. Per això estem en contra del BCN World, o com li vulguem dir, i ho direm una i mil vegades. Gràcies, senyora Estrada. Té la paraula el senyor Fernández. Moltes gràcies. Generarà especulació. És insostenible. Trinxarà el territori, ens deixarà sense aigua i generarà feina de poca qualitat. Semblen declaracions que hagués pogut fer avui mateix la senyora Laia Estrada, per exemple? Doncs no. Són unes declaracions de l'any 1995 d'un company de partit aleshores de la senyora Arga Sentís, que durant un temps va seure en aquest mateix ajuntament i que, en fi, es referia a Port Aventura. Es referia a Port Aventura. Si fem una miqueta de balanç, veurem que els profetes de la malastrugança finalment s'equivocaven. I si fem un balanç de Port Aventura, a tots els nivells, ha estat extraordinàriament positiu. Ni va trinxar territori, ni ens va deixar sense aigua, ni va generar especulació, per molt que es digui, ni és insostenible, ni genera feina de poca qualitat. Miri, té vostè raó una cosa, senyora Sentís. És veritat que vostè pugui sentir que això de parlar dels jocs de treball, i vostè senti una mena de xantatge, no puc discrepar perquè em tiren els jocs de treball a sobre. Pot tenir una part de raó conceptualment parlant, però també li dic una cosa, de la mateixa manera que pot tenir raó amb això, indigna una miqueta també la frivolitat amb la que alguns partits, també li passa a la CUP, es refereixen a les feines de poca qualitat. Miri, hi ha moltíssima gent que necessita la feina ja, no per quan vostès aconsegueixin un nou model productiu d'aquí 25 anys, la necessiten ja, i han de ser cambrers, muntadors d'escenaris i coses així. No tothom es pot dedicar a la vida contemplativa i fer jocs malabars al casal de la CUP amb el company Martí. És a dir, la gent ha de pencar des del primer dia i necessita la feina per treure les seves famílies endavant. I en aquest sentit, BCN World, canviat de nom, que és l'únic que no ens agrada, en Port Aventura i en Ferrari Land ha de configurar una oferta absolutament imbatible a nivell europeu i en competència mundial al màxim nivell, perquè ara mateix falta massa crítica, ho diuen els experts, no ho dic jo, per competir en aquest nivell. I la sensació que tinc és que, malauradament, aquell discurs catastrofista de l'any 95 del company de la senyora Sentís en contra de Port Aventura no va triomfar en aquell moment i sembla que ara sí que està triomfant. I això del referèndum, tinc el convenciment que és l'acte de defunció de BCN World. És una excusa, és un subterfugi, és una manera de fugir d'estudi per finalment no fer-ho. Per finalment no fer-ho. I aquí, l'únic que li puc dir al senyor Abelló, compartint una part del seu discurs, està molt bé que busqui l'enfrontament ideològic amb la senyora Sentís, però parli amb els del seu partit. Parli, perquè si el preu que hem de pagar per continuar amb el procés és que la puntada allà on l'esquena perd el seu noble nom ens la rebem els tarragonins, doncs potser que s'ho pensin una mica i que parli amb els altres. Si el preu és haver d'aguantar que ara la CUP bloquegi el projecte, doncs ho sento, però aquest procés, més enllà d'ideologies, no ens convé a Tarragona.
Para muchas cosas, pero para eso también. Gracias. Gracias, señor Alejandro Fernández. Se la palabra la señora Begoña Floría. Sí. Perdón. Té la paraula el senyor Pau Ricomà, perdoni. Moltes gràcies. Intentaré ser també la veu dels que no tinc un veu, en aquest cas els bars dansaires que no estan convocats, a cap reunió tècnica. En tot cas, algú tenim dues mocions al principi, al final de la sessió, estava previst, que feien una mica de cap i cua d'un tema, no? Una posició entre els que, per mi, estan posant en dubte el projecte fins a un punt que no s'hi ha de posar i entre els que estan tirant endavant sense saber exactament cap on anem. No? Per tant, jo crec que aquí sobre gesticulació, en un tema que necessita rigor i consens, i m'agafo una expressió castellana que és molt clara, «Vísteme despacio que tengo prisa». I això és el que hem de fer amb aquest tema, a poc a poc i bona lletra, que entenc que el govern l'està agafant en seriositat i que el portarà a bon fi. El grup d'Esquerra Republicana més Moviment Democràtic Català no ens situem amb el cantó dels que només hi veuen aspectes negatius. Ans, al contrari, valorem la importància de la inversió. Som conscients que qualsevol inversió industrial, turística, comercial pot representar oportunitats, però també tenim clar que poden portar servituds al territori i la gent que viu. Com més gran és la inversió, més grans són els impactes, tant els positius com els negatius. Recordem que el plantejament inicial de Barcelona World, el d'aquells promotors i intermediaris que van demanar un seguit de condicions per no marxar, que van obtenir les condicions que demanaven i que van marxar igual, era absolutament irreal. I com això no és nou en els macroprojectes del joc, em sembla que hauríem de ser tots més seriosos i fer-nos respectar una miqueta. El projecte inicial de Veremonte parlava de 6 complexes en casinos inclòs que s'omplirien a costa de personal de tot el món i de manera especial es va dir de persones que vindrien del continent asiàtic a jugar aquí. És cert que queda lluny del gran altre bluff que va ser els 70 hotels i 32 casinos que l'any 2007 es van plantejar de promoure els Monegros. Recordem que el govern d'Aragó va brindar xampany en aquesta situació, xampany literal, perquè era una gran possibilitat, evidentment era mentida. També recordeu els intents d'Adelson de carregar-se el parc agrícola de Llobregat i de pas el fort mancant de l'Espanyol, cosa que m'hagués molestat especialment. Però en definitiva, també de fum, i aquest projecte inicial tenia molt de fum. Per tant, a l'hora de posicionar-nos hem de dir molt clar respecte a què ens posicionem. El projecte que hi ha ara mateix preveu 60.000 metres quadrats de casinos i fent uns petits números per no fer de masses, recordem que els principals casinos de Las Vegas, com Caesars Palace, tenen 15.400 metres quadrats o a Venècia, en resol, té el casino a Las Vegas, té 11.000 metres quadrats. Vull dir que estem parlant d'una dificultat per fer casinos realment sobredimensionada. És aquest el projecte del que estem parlant? És aquest el que volem accelerar? Està clar que cal redimensionar el projecte, no aparcar-lo. Cal redimensionar-lo atenent a les necessitats de mobilitat, de consums energètics i d'aigua, de tractaments correctes i eficients dels residus, de la màxima salvaguarda del paisatge, atenent a les necessitats inversores, sens dubte, però preservant el futur de la zona per tota la gent que hi viu. No comprem fum i, sobretot, no signem el pacte de la gana. Pa per avui i fam per demà. Entenem que el desenvolupament del CRT pot ser positiu. Per tant, no ens hi oposem, però també entenem que no serà positiu si no es fa atenent a criteris socials i de sostenibilitat. Volem riquesa. No ens conformem amb especulació. Per això que necessitem és que el Govern de la Generalitat i el Parlament treballin amb tota la dedicació i rigor que esperem d'ells per millorar el projecte, que té molt de marge de millora, i per això ens posicionem en vist de tots els extrems. No podem acabar sense parlar de la consulta, que figurava en una de les dues mocions. Entenem que fer una consulta especialment per aquest tema podria ser una miqueta estrany. Sí que entenem que els grans projectes que afecten a territoris han de ser consultats. Estem a favor de les consultes, pensem que el territori decideixi tothom. I el que és molt important és acotar l'àmbit de consulta. En aquest cas nosaltres tenim molt clar que per les externalitats que té el projecte no afecten només un municipi, no afecten només a Salou,
però tampoc afecta el conjunt del país. Nosaltres entenem que el Camp de Tarragona, número l'altre, Reus, Cambrils, Tarragona, són directament afectats pel que pugui passar de bo i de dolent, i per tant, reclamem que la consulta es fes al conjunt del Camp de Tarragona, perquè d'altra manera també és una oportunitat única que tenim de posar en valor aquesta ENS, unitat administrativa, com vulguem dir, del Camp de Tarragona. Hem de començar a figurar amb el nostre imaginari simbòlic la importància del Camp de Tarragona en efectes que afecten la seva mobilitat, els seus recursos, etc. Per tant, es posarem a favor de la consulta, en tot cas restringida al conjunt del Camp de Tarragona. Gràcies, senyor Ricomate. La paraula a la senyora Begoña Floria. Moltes gràcies. Només per puntualitzar, perquè clar, jo em llegeixo molt acuradament... Un moment. El senyor Viñuales, breument. Sí, perdoni, senyor alcalde, que era per la meva absència. Per contestar, per exemple, el que comenta el senyor Ricomà, jo crec que hi ha moments en què un s'ha de mullar en aquesta vida, i aquest projecte és hora, ja està fet la majoria de tràmits, és hora de que comenci a fer-se. Vostè ha citat alguns projectes, com el de Monegros, crec que és molt diferent, molt diferent, molt diferent. O, per exemple, també el de Madrid, que es va fer. Aquí no estem parlant del mateix, aquí són projectes complementaris, que no han de ser ni excloents ni exclusius. Aquí ja tenim un CRT, ja tenim un projecte, que com ha manifestat els companys de plenari, que s'ha demostrat, tot i les queixes i dubtes que hi havia, que ha sigut d'èxit i no ha de ser un projecte aïllat, com aquells que vostè ha dit. Sincerament, crec que el tema és de la suficient importància perquè tingui un recolzament, un suport de la majoria d'aquest plenari. I la consulta, de veritat, si fos a Girona, es faria aquesta consulta? De veritat, jo m'ho pregunto moltes vegades, sempre passa quan és a la nostra província. És el moment de mullar-se i que es porti a terme aquest projecte. Gràcies, senyora Begoña Floria. Ara sí, té la paraula per cloure. Sí, nosaltres evidentment hem votat a favor de la moció presentada. Una moció que, senyora Estrada, el primer que hauria de fer és llegir-se les coses. En cap cas, en cap punt de la moció, es defensa una consulta. Es diu que, malgrat que entenem que ha estat ja justificadament debatut i votat per la població, o sigui, això és el que diu la moció, eventualment, si el... Senyora Estrada, jo l'he deixat parlar... Jo l'he deixat parlar. Vostè ha fet una al·lusió directa al Partit Socialista i per tant jo li aclareixo. I per això li demano, jo em llegeixo molt acuradament les seves mocions, li demano que es llegeixi acuradament les mocions que es presenten. El respecte democràtic és deixar parlar l'altre. I jo a vostè li he deixat parlar. Senyora Estrada, sisplau, deixi'm parlar, que no passa res. No? Vostè ha fet una al·lusió directa que no entenia per què el Partit Socialista defenia una consulta. El Partit Socialista no defensa una consulta. I ho deixa molt clar aquesta moció. El Partit Socialista diu que ja ha estat consultada la població a través del Parlament i que si el president, en el cas que es plantegés la consulta, el president i s'hagués de fer una consulta, està clar que només estaríem, el que diem és que només s'hauria de fer en l'àmbit dels municipis afectats, que aquí podem discutir o no, i agraeixo que Esquerra en aquest sentit no digui el mateix que el seu president Junqueras, aquí al territori, i que defensi més els interessos de territori, això li agraeixo. Per què? Perquè entre altres coses, a mi el que sí que em sembla una contradicció, o sigui, primer punt, no estem a favor de la consulta, perquè el poble ja s'ha consultat, ja s'ha fet un procés participatiu, ja s'ha readaptat al projecte, ja s'ha treballat perquè no hi hagi especulació urbanística, acotant la part d'habitatges només al que es preveia inicialment, ja s'ha treballat perquè sigui realment un tema d'activitat, ja s'estan fent els estudis perquè no hi hagi impacte de mobilitat, impacte de consums, ja s'està treballant tot aquest tema. Per tant, el Partit Socialista, clara i diàfanament, i així ho diu a la moció, no està a favor de fer una consulta. Ara bé, en el cas que es posés la consulta damunt de la taula en contra de l'opinió del Partit Socialista, evidentment, a més diríem que ens sembla una contradicció absoluta que quan parlem d'independència no pugui votar Espanya i que quan parlem d'una afectació en un territori directe resulta que hagi de votar tot Catalunya. Això no ho entenem. No? Per a nosaltres ens sembla una absoluta contradicció i entenem que aquí no s'ha preguntat mai per tenir tres centrals nuclears, ni s'ha preguntat mai per tenir quatre línies de molt alta tensió al Priorat, mai s'ha preguntat de la resta de Catalunya, ni ens han preguntat els ciutadans de Tarragona, ni per tenir una incineradora de residus industrials a Constantí, que jo defenso que ha d'existir a Catalunya, però no s'ha preguntat per què es posava a Constantí i no a l'Empordà. Això no s'ha preguntat, no? Però en canvi, quan resulta que hi ha temes, com ha passat a Girona, d'una línia de molt alta tensió, i tots ens mobilitzem,
perquè pensem que s'ha de defensar, llavors sí que ha de ser d'una altra manera. No, en aquest territori històricament no s'ha consultat per res. Per res. Per res. I jo em disculpareu, però a més barrejar temes de consultes no l'anava a treure jo, perquè a més el Partit Socialista, el senyor Milano hi ha fet referència, perquè no anava a parlar d'aquest tema, entenem que ja està consultat. Però clar, em sembla molt cínic que es vulguin dir al Partit Socialista que estem a favor d'una consulta del territori que és incoherent amb el tema de la independència, quan el que és incoherent és que Espanya no pugui votar sobre el futur de l'Estat i només pugui votar Catalunya, resulta que a Catalunya sí que hem de votar tots per decidir el que passa a Tarragona. Home, no. Home, no. Per tant, en aquest sentit, i disculpin, deixar molt clara la postura del partit i deixar molt clar que per nosaltres aquest projecte és un projecte important perquè significa reactivació econòmica. Que ha de ser un projecte controlat i, evidentment, aquí ha estat el Partit Socialista des del principi, perquè no fos un projecte especulatiu, perquè fos un projecte en futur. Està a punt d'aprovar-se, per tant, no podem parlar de casos com els dels Monegros, que sí que era un bluff i no hi havia cap paper, amb això estem d'acord. Aquí hi ha una documentació darrere, hi ha tota una sèrie de temes que estan més treballats. Per tant, entenem que no és comparable en aquest sentit. No? En tot cas, insisteixo, aquest territori està molt trinxat per decisions històriques, insisteixo, nuclears, quatre línies d'alta tensió, i per tant, un projecte que ve de la mà d'un altre sector que diversifica, que és el turisme, que estem d'acord en que tots plegats hem de vetllar perquè sigui responsable, perquè sigui llocs de treball de qualitat i perquè no hi hagi l'impacte en temes de consums, en temes de mobilitat o en temes d'especulació urbanística, això evitar-ho, però aquest és un compromís que tenim. Per tant, una mica més de seriositat i sobretot no fem demagogia en temes com la consulta. Gràcies. Moltes gràcies.